Primer dia de classe a les escoles de Viladecans. Al Garrofer, petits i grans ja tenien ganes de tornar a la rutina. Desesperada. Por fin, en casa no hacen más que revolver. Quería volver al cole y quería ir con mis amigos a trabajar con... y también ir al patio. Extraño a mis amigos y para mí es muy chulo entrar al colegio. Como es mi primer día de cole, pues tengo un poco de miedito. Me gusta mucho el cole y quiero estudiar. ¿Para ver a Paula? Y ver jugar. Para estudiar. Para ver a mi amigo Adri y para también a ver a mi amigo Aarón. Aquest curs es realitzarà el desplegament final de fibra òptica als centres educatius i suposarà l'inici del pla de millora i, a més, porta novetats en algunes escoles. La convivència d'un institut amb un primària, que sabem a la ciutat que ha estat una novetat i que comença enguany, que és l'escola Enjaneta amb l'Institut Viladecans i que, bueno, hem fet d'un conflicte una oportunitat, perquè tindran un projecte innovador i és una immersió lingüística en anglès més enllà que la que es fa fins ara. O sigui que nens petits i grans parlaran molt en anglès, que això és, jo penso, una de les línies de treball de futur de la Generalitat de Catalunya i, evidentment, de l'Ajuntament de Viladecans. Demà seran els instituts els que tornaran a l'activitat. Aquest curs, entre primària i secundària, Viladecans tindrà més de 12.000 alumnes.